A partir d'aquest dilluns, l'execució del tancament de l'accés a la C-17 sentit Vic des del carrer Duran i Reñals de Granollers quedarà tancat. La Generalitat de Catalunya està executant les obres d'ordenació d'accessos que inclou el nou enllaç al tram Granollers-Lliçà d'Amunt. Des d'aquesta data, l'accés a la C-17 en sentit Vic d'aquest sector de la ciutat es realitzarà únicament des de la carretera C-352. Remarcar que l'entrada al polígon des de la C-17 continuarà habilitada. Les obres també preveuen la construcció d'un mur de contenció entre la C-17 i el polígon, que comportaran l'afectació d'un dels dos carrils del vial que connecta el polígon, Font del Ràdium, amb l'urbanització de Can Franqueses.